Hola, benvinguts i benvingudes al debat obert. Més enllà de les paraules, la prova del cotó de quines són les veritables prioritats d'un govern són els seus pressupostos. I en aquest sentit, el ple de pressupostos acostuma a ser dels més importants de tot l'any. A Terrassa s'ha donat una situació curiosa. Tots els partits han coincidit a l'hora d'assenyalar les prioritats, polítiques socials, reactivació econòmica i manteniment dels serveis bàsics. Però, en canvi, han discrepat i força pel que fa referència a les receptes necessàries per assolir aquests objectius. Finalment, els pressupostos de Terrassa per al 2015 van ser aprovats amb els vots a favor del Partit dels Socialistes de Catalunya i d'Iniciativa Verds Esquerra Alternativa i la negativa de Convergència i Unió i el Partit Popular. Avui analitzarem aquests comptes i ho farem amb els nostres convidats, que són en primer lloc el senyor Juan Antonio Gallardo, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Benvingut. Gràcies, salutacions. El senyor Pere Soler, de Convergència i Unió, benvingut. Gràcies, per convidar-nos. El senyor Gabriel Turbo, del Partit Popular de Catalunya, benvingut. Hola, què tal? I finalment el senyor Manuel Pérez, d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa, benvingut també. Hola, moltes gràcies. Senyor Gallardo, ens podria explicar a grans trets quines són les línies mestres d'aquests pressupostos? Bé, com tothom sap, els pressupostos són la llei més important que un govern pot fer, qualsevol tipus de govern, evidentment també el govern municipal. En aquests pressupostos, l'equip de govern que fa és decidir aquells ingressos que tenim, ja sigui via impostos i taxes municipals, via el que ingressen altres administracions, com ho repartim dintre de la política municipal que fem. Com vostè deia abans, i ho ha dit perquè així ho hem repetit, nosaltres pensem que en aquest moment de necessitats molt importants per part d'una, per un percentatge significatiu de la població terrassenca, cal fer un esforç especial en incentiva les polítiques socials, les polítiques adreçades a les persones. D'una banda, l'Ajuntament de Terrassa té les seves obligacions com a tal ajuntament, però d'altra banda hem de cobrir algunes mancances que s'originen perquè des d'altres administracions no sempre arriben totes aquelles quantitats que foren convenients perquè la vida dels terrassencs, de tots els terrassencs, arribi a uns mínims suficients. Per tant, la despesa en atenció a les persones s'ha incrementat aquest any. Concretament, del total dels pressupostos de l'Ajuntament, que és al voltant de 165 milions d'euros, en la part dedicada a atenció a les persones, hem destinat 54 milions, la qual cosa ve a ser aproximadament quasi un terç. No arriba, però quasi un terç del pressupost global. Això què vol dir? Que estem fent una política adreçada principalment, com deia, als terrassencs, sobretot als menys afavorits, que són els que més ho necessiten. Però evidentment també té, després ho anirem ampliant, hem dedicat aquest any un esforç addicional a la promoció econòmica, és evident. Hem incrementat l'ordre d'un 5%, 6% el pressupost que l'any passat vam dedicar a promoció econòmica. Entenem que des de les possibilitats que té la ciutat, en aquest cas l'Ajuntament, és important reforçar aquesta partida. I finalment, no, voldria destacar com a últim gran fet titular, no? Destacable, sí, que evidentment també hem dedicat un esforç addicional al que té a veure amb la millora de l'espai públic, que és manteniment de la ciutat, que és escombraries, que és neteja viària, etc. Pensem que són els trets fonamentals d'aquests pressupostos. Després hi anirem aprofundint al llarg del programa. Senyor Soler, Convergència i Unió va donar el vistiplau a les ordenances, però no pas als pressupostos. Per què hi van votar en contra? Nosaltres vam votar en contra perquè, com molt bé deia vostè, a diferència de les ordenances, que sí que es posava l'accent en aquestes exoneracions o no increments de taxes de serveis socials, com havíem reclamat nosaltres al llarg del mandat, o es bonificava determinats impostos en relació a l'ocupació, en el pressupost, a la despesa, doncs es seguien mantenint determinades transferències a determinades societats que entenem que es podien haver, si s'haguessin fet unes actuacions necessàries, que aquestes transferències haguessin pogut ser menor. Llavors, per això, com que entenem que era una manera, durant aquest últim exercici, que no s'han exercit aquelles polítiques que s'haurien de fer per no tenir que fer aquestes transferències, doncs no podíem donar suport en aquest pressupost que presentava l'equip de govern. El Partit Popular tampoc va donar recolzament a aquests pressupostos. Senyor Turmo, per què? Quins són els seus plantejaments? Bé, d'entrada, la proposta de pressupost que es presenta des de l'equip de govern, que és la primera reflexió, no seria la proposta de pressupost que faria el nostre grup municipal. Són diferents les causes i motius, suposo que després podem
i anant entrant d'una manera més detallada en diferents conceptes o reflexions, però sí que és cert, i això a vegades pot generar doncs, una certa, bueno, des de fora, des de qui segueix el debat o des de la ciutadania, doncs, d'incomprensió respecte al debat polític, que en quant al que són les prioritats sí que hi ha una coincidència. I és una qüestió que des del nostre grup municipal venim destacant. Coincidem que les prioritats en aquests moments han de ser, d'una banda, les polítiques de promoció d'activitat econòmica per generar, per crear llocs de treball, per tant, per reduir l'atur. En segon lloc, el reforç i millora de les polítiques socials per atendre totes les necessitats que s'estan donant i que requereixen una resposta immediata de l'administració. I en tercer lloc, aquesta potser s'expressaria de diferent manera, doncs el manteniment dels serveis, pot ser a l'àmbit del manteniment urbà o amb altres qüestions. Llavors, a partir d'aquí, nosaltres entenem que amb la proposta de pressupost i aquí donaria resposta o seria el motiu de les nostres esmenes, 43 esmenes, 33 de particulars, on fem incidència en totes aquelles prioritats que nosaltres entenem que no queden adequadament reflectides en el pressupost i motiu pel que no seria el nostre pressupost. Aquest pressupost, ho diu la pròpia memòria, el que dona compliment o intenta donar compliment és el pla de mandat. El pla de mandat és la fulla de ruta de l'equip de govern que nosaltres no compartim, que vam votar en contra i que a part entenem que és un document doncs, ple d'indefinicions. Es materialitza també, i aquí fèiem la referència doncs, que el Grup Municipal de Convergència i Unió va votar favorablement les ordenances, en el pressupost es materialitza una part de les ordenances, que són els ingressos en aquest cas respecte als tributs locals i els preus públics, que són els que es decideixen des de l'Ajuntament, i per tant es materialitza un nou increment. És a dir, a final de mandat ens trobem que durant tot el mandat els tributs municipals s'han anat incrementant, en aquest darrer debat d'ordenances, encara que moderadament també, i que l'equip de govern doncs, aposta per polítiques d'increment de tributs, finalment amb el suport de Convergència i Unió, i nosaltres no. El pressupost que es presenta doncs, a l'apartat d'ingressos doncs, es materialitza aquest increment. En els capítols de despesa corrent i també de transferències corrents, els que nosaltres entenem que es pot aplicar encara més criteris d'austeritat per optimitzar recursos que es puguin destinar a aquelles polítiques que pensem que són més necessàries, que són les polítiques socials, per exemple, pensem que no s'estan aplicant en tota la seva extensió, en tota la seva possibilitat, aquests criteris. I després ja posaré exemples, no? Però ja per avançar-ho, els càrrecs de confiança, no? Que nosaltres venim demanant que suprimeixi aquesta partida i és només una decisió. Amb aquesta decisió ja estalviarien 300.000 euros que es podien destinar a altres partides. I finalment perquè és un pressupost continuista respecte al mandat, és el de final de mandat, i en certa manera doncs, en aquest sentit es podria entendre que és coherent perquè manté la línia que ha anat mantenint el mandat, línia negativa per nosaltres, per això votem en contra, però també és continuista amb herències del passat. I aquí faré una referència ràpida a dos. Un entramat societari municipal que nosaltres venim sent crítics des d'allà fa molts anys, perquè entenem que té un cost milionari per la ciutat i que, per tant, resta recursos per aquelles polítiques que pensem que són necessàries, i també un entramat o una estructura sobredimensionada a nivell política i tècnica que nosaltres no tindríem. No? Per tant, aquests són quatre grans motius on quedarien resumida la nostra posició contrària al pressupost, que en definitiva el que reflexen és que no és el nostre pressupost. No? El nostre pressupost respondria a altres objectius, centraria altres prioritats, tot i compartides, però es mostrarien, evidentment, amb les partides econòmiques corresponents i, sobretot, amb els temes de simplificació d'estructures i austeritat, que si bé hi ha petits apunts, hem demostrat any rere any que hi ha un recorregut molt llarg i no entenem doncs, que aquesta dificultat per part de l'equip de govern per avançar en aquesta línia. Mm-hmm. Per aquests motius, intentat extractar una mica, vam votar en contra del pressupost. Senyor Pérez, els grups de l'oposició posen bastant l'accent en un element crític, que és aquesta suposada entramat municipal, de societats municipals, excessivament feixuga. Creuen que això caldria simplificar-ho, perquè si no, altrament, diguem que això fagocita molts recursos que es podrien destinar, per exemple, a polítiques socials. Com es veu això des d'Iniciativa? Ara escoltava el senyor Turmo, vostè deia una estructura societària feixuga, parlant en propietat i col·locant-li noms a les coses, perquè és que si no sembla doncs, que, escoltant el senyor Turmo, doncs, eliminaria totes les societats i no sé qui prestaria els serveis. Parlem de societat, senyor Turmo. Dic aquí, ciutat que presta el servei de recollida, neteja de la ciutat, que darrere hi ha un equip de professionals, 200, 300, no sabria afinar-li bé ara la quantitat de persones. Per tant, és despesa en capítol 1 per fer un servei. Aquesta societat, per tant, és feixuga, passada, etc. Parlem de societats.
Ciutat Municipal d'Habitatge. Després segurament el senyor Soler ja li dono l'entrada per abordar aquest tema, per desenvolupar política social d'habitatge i per gestionar el patrimoni públic de l'habitatge de la ciutat. Garbia, temes de mobilitat. No, ho dic perquè darrere sempre hi ha persones també, sempre hi ha professionals i tècnics que desenvolupen una tasca importantíssima. Funerària. Ciutat de Foment, des de dinàmiques de promoció econòmica, ocupació, etc. S'ha acabat. S'ha acabat, senyor Turmo, no n'hi ha més. Patrimoni. Ciutat Municipal de Comunicació. Vostè també l'eliminaria, perquè això dels mitjans de comunicació públics, plurals, oberts, etc. Això ja ho diu vostè. No, és que vostè està posant l'accent i qüestionant l'entramat societari d'aquest ajuntament i, per tant, és car. Imaginem la seva hipòtesi. Eliminem tot aquest entramat societari. Per tant, algú ha de prestar aquests serveis. Serveis l'Ajuntament. Llavors, tota l'estructura de treballadors, de treballadores d'aquestes societats, vostè què fa? No, externalitza. Un concurs públic externalitza i ja està. Però és que l'Ajuntament és tot, perquè són societats 100% municipals. Per tant, parlem en propietat i no enganyem d'alguna manera a la gent. Perquè és que si no, queda un titular, queda una frase d'alguna manera, ostres, doncs Déu-n'hi-do per on van els diners públics, i els diners públics van a gestionar serveis públics amb la màxima eficiència, amb la màxima qualitat i, evidentment, amb el màxim control dels grups de l'oposició i també de la pròpia ciutadania. Per tant, això és l'entramat societari i s'ha primat, i s'ha primat i s'ha anat reduint. I això forma una part important del pressupost consolidat d'aquest Ajuntament. Aquí hi ha el pressupost ordinari, que són 165 milions que deia que es deia a l'inici, més les seves societats, que arribarien als 180 i alguna milions de cara al 2015. Però és cert una cosa, aquest és el pressupost del final del mandat. És un pressupost que tanca un període de govern de 4 anys i que es dona en un context. I que es dona en un context que analitzaven el 2011 i que probablement no ha canviat a millor a final del 2014 i, per tant, a la perspectiva del 2015. El senyor Turmo deia, no, aquí el que s'ha de fer és polítiques de creació d'ocupació, polítiques de lluitar contra l'atur, primer problema de la ciutat, és veritat. Uns 22.000 persones a l'atur, de les quals gairebé la meitat no reben cap tipus de prestació. Però clar, vostès que estan venent amb molta força, que estem sortint de la crisi, que d'alguna manera estem generant ocupació, jo no ho sé. Expliqui vostè a les ciutats, a les persones d'aquesta ciutat, jo per circumscriure només el debat a Terrassa, però que es podia extendre en el conjunt del país, que l'atur s'acaba. Expliqui vostè a les persones que porten més d'un any, de dos anys, sense rebre cap tipus de prestació, que d'alguna manera estan en una situació de millora i de canvi de cicle i, per tant, de bonança econòmica. Expliqui vostè a les persones que avui i demà o d'aquí dos dies perdran el seu habitatge que estan en una situació millor. Expliqui vostè a les persones que han hagut de sol·licitar una beca de menjador per cobrir una de les necessitats bàsiques, que és l'alimentació dels infants. Doncs per qui han anat al llarg del mandat les prioritats d'aquest govern, les prioritats pressupostàriament. Miri, saben vostès quines són les demandes més situades a les taules dels diferents serveis socials que estan repartits en el territori? Subsistència alimentària, per tant, demanda d'aportació i de garantir l'alimentació, els temes de subministrament, talls de llum, talls de gas, etcètera, i el tema de l'habitatge. I per qui han anat els increments al llarg d'aquests 4 anys? Per tant, per nosaltres, aquest és un pressupost que consolida les diferents accions i els diferents increments que hem tingut, per tant, per atendre justament aquestes demandes des de la perspectiva social al llarg d'aquests 4 anys. I nosaltres diem que ha sigut un pressupost que ha anat d'alguna manera a donar cobertura, a minimitzar, jo no dic a solucionar, perquè els problemes continuen existint. I moltes de les famílies d'aquesta ciutat, si tenen unes mínimes cobertures, jo sempre he dit que és gràcies a tres línies d'actuació. Vagi acabant, després ja anirà aprofundint. A tres línies d'actuació.
moltes vegades la cobertura familiar i la cobertura de la seva pròpia comunitat. La cobertura d'entitats del tercer sector o d'entitats socials, com pot ser Càritas, Creu Roja, etc., però també la cobertura del seu municipi i del seu ajuntament. I aquestes han sigut les actuacions que, amb aquest pressupost, però amb el del 2011, 12, 13, hem volgut treballar. El senyor Gallardo, veig que fa estona que pren moltes notes. Suposo que vol comentar moltes de les coses que s'han dit. Bé, aviam. Algunes ja les acaba de dir el senyor Pérez ara mateix. El tema de les societats municipals és un tema que ja fa temps que se'n parla. Però jo crec que és una qüestió de model de govern, de model de societat que es vol. Nosaltres, des de l'equip de govern, que no ens fa res dir que és una política d'esquerres, altres sembla que no els hi ha de dir que fan polítiques de dretes. La nostra oposició és la política de dretes catalana i la política de dretes espanyola, per simplificar el discurs, ho veiem d'una manera diferent. Quan es diu liquidem la societat municipal d'habitatge, i a més la paraula quasi bé, en el pitjor sentit de la paraula, liquidem. Això el que vol dir, i ho hem vist a d'altres dels indrets que està passant, que es malven, perquè ara estem en una situació complicada per vendre béns immobiliaris, es malven allò que tens, passa en mans privades, i tota aquella política social que havia encetat i que anava adreçada a recolzar les persones més necessitats, bueno, estem veient com ara de moltes maneres, moltes vegades, això que s'anomenen els fons voltors, els fons buitre, doncs els porta per les persones i estan posant unes condicions complicadíssimes a aquelles persones. Això no és la nostra manera de fer les coses. Nosaltres, malgrat que sigui un esforç per l'Ajuntament i per tant per tots els ciutadans, entenem que aquest és un esforç de solidaritat cap a les persones que menys tenen. I per tant mantenim aquestes societats que d'alguna manera garanteixen aquell benestar necessari per tots els terrassencs, com deia abans, sobretot pels més necessitats. Però clar, també podríem parlar del parc audiovisual, que de vegades també surt en els debats. El parc audiovisual és una aposta que vam fer conjuntament amb el seu dia la ciutat de Terrassa i la Generalitat, el govern de Catalunya. Una aposta per tirar endavant un dels eixos fonamentals que tenim a la ciutat de Terrassa, que és l'eix audiovisual. Tenim l'escola de cinema, tenim una escola multimèdia, tenim una escola d'enginyeria audiovisual, tenim una indústria al voltant que pot ser potent i que comença a ser potent. El parc audiovisual està fent coses, jo crec, cada cop més importants i s'està consolidant com una referència a Catalunya, Espanya i fins i tot a Europa. El senyor Vega deia que és possible que al llarg del 2015 assoleixi el seu equilibri financer. Ah, però són apostes a llarg termini. Aquestes coses no són allò, pum, posar-les en marxa i que funcionin. S'ha de tenir confiança i treballar bé. Jo penso que s'està treballant bé. I no vull aprofitar el fet que ara tenim una cosa molt mediàtica, que el Ballon està rodant una pel·lícula. És que hi ha moltes coses que es fan al parc audiovisual i que, a més, formen part de tot un eix estratègic de la ciutat, en innovació, en coneixement, en universitats i en indústria. I per tant, aquestes societats estan donant un servei, en un cas de tipus social, en un altre cas de promoció econòmica i de promoció d'innovació de coneixement. Tot plegat penso que és una estratègia d'aquest govern que fa temps que portem a terme i que són coherents amb la nostra manera de pensar i d'actuar i ho mantenim. I això és necessari. S'ha d'esperar que el temps et doni la raó i jo penso que ens l'està donant. Senyor Soler? Sí, una mica per contestar en aquest cas el senyor Gallardo, perquè no es tracta d'una política de dretes o d'esquerres. Nosaltres, jo diferenciaria entre polítiques efectives o eficients o polítiques ineficients o ineficaces. Nosaltres vam fer una sèrie d'esmenes de retorn a determinades societats, però anaven lligades a la gestió d'aquestes societats. No a l'existència en si mateixa d'aquestes societats, sinó a com s'han gestionat aquestes societats. Llavors, per això nosaltres posàvem en valor que és molt important no només tenir un pla de mandat on hi hagi uns eixos estratègics concrets, sinó uns objectius, però el que és més important, amb uns indicadors concrets per mesurar que el rendiment de la política que s'està fent, si és efectiva o si està solucionant els problemes que realment té la ciutadania o no. I això és el que vam posar nosaltres en valor quan nosaltres vam fer aquestes esmenes de retorn. Nosaltres què ens queixàvem bàsicament en aquestes esmenes? Que s'estava destinant extraordinàriament molts recursos al finançament de part dels actius d'aquestes societats i aquestes quanties que s'estaven destinant als finançaments d'aquestes societats no es podien emprar amb determinades qüestions com podien ser els serveis socials, la lluita contra la pobresa o el foment de l'ocupació. I, bàsicament, nosaltres la incidència la fèiem aquí. I els hi posàvem determinats exemples de determinats indicadors que, si volen, després hi entrarem. A mi tampoc m'agradaria semblar que nosaltres fem una política d'oposició que no és constructiva, perquè no és veritat. Però sí que és cert que exercici rere exercici ens trobem amb moltes transferències que van associades a finançament només d'aquestes societats, sense que aquestes societats es puguin posar, malauradament, al servei de la ciutadania. Posaré diversos exemples sense parlar d'indicadors en concrets.
Jo els deia, quan estem dedicant al pagament del deute de Somatesa i quan estem fent, per exemple, de quanties directament ajuts d'habitatge, o quants d'aquests pisos estan realment puguent ser oferts a la ciutadania un lloguer social. Qual de la totalitat del parc d'habitatge de la ciutat municipal poden en aquests moments destinar-se als lloguers socials que necessita la nostra ciutadania, que no poden ser lloguers que vagin més enllà de 100-150 euros com a màxim. O el senyor Gallardo feia referència també al parc audiovisual. Nosaltres no vam fer una esmena de retorn en parc audiovisual, nosaltres parlem de patrimoni municipal, que és la propietària de l'Hospital del Tòrax. També estem pagant aquest hospital i aquest hospital no està al servei de la ciutadania. A vegades nosaltres, si la política era aquesta més continuista, de voler fer, doncs, no voler buscar fórmules d'un altre refinançament d'aquestes dues societats, el que s'hauria de fer és a vegades poder abocar-hi més recursos. I com s'hi podien abocar més recursos? Posem uns exemples, ho parlàvem o ho discutíem l'altre dia. Realment, que es posin aquests pisos i que l'Ajuntament assumeixi aquella part del lloguer que estigui per sobre del lloguer social i aquests pisos estiguin ocupats. O com podem fer patrimoni municipal, que també ho hem proposat nosaltres, doncs, a través de determinades propostes de resolució al llarg del mandat. Doncs que s'ofereixin als emprenedors aquest espai de l'Hospital del Tòrax on realment s'hi pugui crear ocupació o realment es bonifiqui totes aquelles empreses que estiguin allà i que realment siguin generadores d'ocupació. Una mica com el que fèiem referència a l'ordenança, s'està premiant aquell que crea ocupació o aquell que manté ocupació. Tot això són qüestions de governança, no són qüestions de polítiques de dreta d'esquerra, sinó d'intentar, amb els instruments que tenim, fer-los eficients per poder donar, doncs, en aquest cas, el millor servei a la ciutadania. I vostès... L'espai del Parc Audiovisual està obert a les empreses. Allò no està tancat a les empreses. Allò no és un coto cerrado, ni molt menys. No, nosaltres estem dient que... Les empreses van, si volen anar, no, està obert. Que els emprenedors s'hi facilités sense pagar lloguer, sense pagar cap lloguer. Aquells projectes que creixin ocupació, realment habilitem aquells espais. El que no té sentit és que nosaltres estem pagant el retorn d'aquest espai i el tinguem buit, senyor Gallardo. Això és el que no té lògica i el que la ciutadania no entén. No entén tampoc que estiguem pagant la nostra part d'habitatges i que realment, doncs, a part d'altres polítiques innovadores que s'estan fent a nivell d'habitatge, doncs, i que són valentes per part de l'Ajuntament, no entomem realment el problema també amb la nostra societat, com podria ser, doncs, aquesta proposta que en aquests moments acabo de posar sobre la taula, perquè realment nosaltres hem de fer possible que tota aquella gent que està desnudada primer a través del nostre instrument municipal tinguin accés en aquest lloguer que també demanem, doncs, de les entitats financeres. Senyor Torba. Sí, no, continuaré perquè indubtablement té un pes important amb els números o pressupost general de l'Ajuntament, l'entramat societari, així com també una de les àrees amb les que som nosaltres més crítics, que és l'àrea de presidència. Tot i així, com una prèvia, el senyor Manel Pérez té l'acostum, bueno, a mi ja em té acostumat durant tot el mandat municipal, de sempre intentar derivar el debat a àmbits supramunicipals, quan suposo que se li acaben les respostes o arguments respecte a les seves pròpies polítiques encara municipals no, no li he fet, però li com faré a equip ara. De govern. Sí que ho ha fet, en certa però, manera. Encara no li he fet, i, però li faré. I les xifres situen a cadascun el discurs de cadascun al seu lloc, i les xifres d'aquest mes de novembre de reducció de l'atur són les millors dades de la sèrie històrica d'un mes de novembre. Per tant, les xifres segueixen demostrant, queda molt per fer encara, molt camí, però que estem en el camí de la recuperació econòmica gràcies a les reformes del govern del Partit Popular. Tornant a l'àmbit municipal, també genera confusió ell amb el seu discurs. Nosaltres en cap moment hem dit que aquells serveis que presten les societats municipals es deixin de prestar. Això no ho ha dit mai el grup municipal del Partit Popular. El que posem en dubte és l'instrument. L'instrument que és la societat municipal, aquí estarem tots d'acord. La societat municipal com a instrument per prestar una sèrie de serveis. Privatitzaríem, per exemple. I nosaltres pensem, no, hi ha molts dels serveis que es presten, com ja s'ha demostrat en certa manera en algun moment, doncs que es podien desenvolupar directament per la pròpia administració local, com estava abans. Què teníem fins fa pocs dies? 9 societats de capital íntegrament municipal. Això és important saber, un entramat societari de 9 societats que presten diferents tipus de serveis. El senyor Manel Pérez ha anat fent el detall. En el mandat ja anterior, en època del portaveu Jordi Labòria, que estava com a portaveu del grup municipal socialista, ja es va encarregar un estudi, nosaltres ja veníem des de feia anys demanant aquesta reducció de l'entramat societari, sobre la simplificació d'aquesta estructura societària. I es van apuntar una sèrie de possibles solucions en quant a la seva simplificació, que indubtablement té un estalvi de costos, que aquí és on no entra el senyor Pérez. Des de llavors, fins ara, una de les que ja s'apuntava, Terrassa Neta, Vapor Universitari, ara sí que ja han deixat d'existir i per tant s'han reduït. Però portem més de 5 anys de retard. I això com ha afectat el pressupost? Això ja es hauria pogut fer des de... Quina caiguda ha tingut en el pressupost?
No, si es fet quina caiguda. Si es hagués fet en el seu moment, senyor Pérez, evidentment hauria tingut un estalvi, perquè les societats... On ha estat l'estalvi en el pressupost? Deixi'm parlar. Les societats que també... Qui són també les societats? Són estructures. Són estructures en gerències, que sí que també s'han anat reduint, però en el seu moment no. Són estructures en directius, en plantilla directiva, no dels treballadors. Aquí nosaltres també fem una part. No estem posant en dubte els llocs de treball, al contrari. Perquè tot això es pot, llavors... Són serveis que es podien prestar des de la pròpia administració. I descentralització de serveis, que això també ha costat molt en el seu moment. Doncs centralitzar compres. No és el mateix que l'Ajuntament sigui qui duia a terme un determinat tipus de compra que cada societat per la seva banda. Tot això encareix i tot això és cost. I si a més hi ha endeutament, i aquí em feia referència el senyor Soler, dels diners que es van destinar any rere any a determinades societats, quasi 5 milions a Sumotessa pel 2015 està pressupostat, són quasi 2 milions el que seria, nosaltres parlem en conjunt, Parc Audiovisual i Patrimoni, només amb aquestes dues societats estem arribant als 100 milions d'euros, que si anéssim sumant tot el mandat, doncs són unes xifres molt elevades i molt importants. Llavors, clar, la nostra posició, la nostra política és simplifiquem aquestes estructures perquè entenem que es poden prestar des de la pròpia administració i això serà un estalvi, potser a vegades no immediat, però de llarga sí. I quan a vegades ens diuen, doncs senyalin les societats que vostès consideren que són innecessàries. Ja ho hem dit, la societat de comunicació, perquè pensem que es pot prestar directament. La societat de foment, que en definitiva el que fa és gestionar, en certa manera, recursos, subvencions, això es podria fer des del propi ajuntament. Aquí ja n'estem assenyalant dues, com bé em assenyalava, Port Universitari i Terrassaneta, i s'ha demostrat que es podien suprimir aquestes societats. I la diferència està, deia el senyor, feia referència a mi, el senyor Gallardo, com a dretes. Nosaltres no som de dretes. En tot cas, el grup municipal de Convergència i Unió ja argumentarà al respecte. Sí que hi ha una diferència entre les esquerres i les postures de centre liberal, que per nosaltres no val tot a qualsevol cos. I per nosaltres és important l'equilibri, i per nosaltres no es pot gastar més del que s'ingressa. Per tant, aquesta posició seva és, sí, a qualsevol cos ho fem tot. No, que s'ha de buscar, perquè el cos, els diners, són de tots els ciutadans, són de tots nosaltres, són dels impostos que paguem tots nosaltres. I per tant, el que s'ha de buscar és una gestió que nosaltres pensem adequada, eficaç, que presti el màxim de servei de la millor manera possible i amb el menys cost possible per la ciutadania. I aquesta seria una política liberal. La política d'esquerres és, bueno, gastem i ens espavilarem després. Els que vinguin ja es trobaran amb el problema. Sí, sí, sí. Va per aquí. Suposo que el senyor Pérez volia replicar algunes de les coses que s'han dit. Això que acaba de dir, s'ho creu? No, i molt potser s'ho creu amb vostè. No, no, és que em sorprèn. S'ho creu realment el que acaba de dir? M'hauria de contestar vostè. Si em diu que no, avancem molt. Però s'ho posa del 2014. Agafo les dues societats que vostè ha posat com a exemple. Però s'ho posa del 2014. Hi havia Terrassaneta i Vapor Universitari. Per suport del 2015 no hi ha Terrassaneta, no hi ha Vapor Universitari. Per tant, atenent a la seva teoria, aquí hi hauria un descens, per tant, de despesa, d'estalvi. No, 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 senyor Turbo, no. Està fent demagogia, ara hi ho sap. No, no, la demagogia l'està fent vostè, perquè ni els consells d'administració d'aquestes societats hi ha cap dieta, cap indemnització per part de les persones que formen part d'aquest consell d'administració. I moltes vegades les estructures directives o gerencials estan compartides amb diferents societats. Agafant també la seva teoria i la seva tesi. Imaginem, doncs, que l'Ajuntament absorbeix la societat municipal d'habitatge. Ara entraré. O la ciutat municipal de funerària. En el pressupost del 2016 no hi hauria estalvi, perquè és que darrere hi ha persones que presten serveis, i això és el gran cost d'aquestes societats. Però bé, si això li serveix per omplir titular, etcètera, i per fer la demagogia que aquesta quantitat de recursos podien anar a prestacions d'emergència o a prestacions socials, etcètera, etcètera. No, ho dic perquè vol que li tregui això que no li agrada que li tregui cada vegada, o sigui, cap a on han anat les seves prioritats, perquè és que sembla que no tenen cap tipus de responsabilitat les polítiques que es fan des del govern central i que no afecten a la ciutadania de Terrassa, o no li afecta que la persona que perd la prestació per atur, ara que estan en un procés de negociació amb els sindicats, a la baixa, i per tant que no cobri res i no garantint aquesta prestació dels 426 euros, no és una responsabilitat del govern de l'Estat. O no hi afecta a la ciutadania de Terrassa el no desenvolupament de la llei de la dependència i per tant les prestacions, o no és una responsabilitat de l'Estat. Home, jo crec que, i no li agrada aquest tema, miri, aquí li tallo i ara me'n vaig amb el senyor Soler. No, no, perquè és que vostè sembla que no, i me'n vaig amb el senyor Soler, Sumotessa.
no, vostès és que aquí intenten salvar el patrimoni, evidentment, intentem salvar el patrimoni, perquè darrere d'aquest patrimoni de gairebé 900 i alguna habitatges públics hi viuen persones, hi viuen famílies. I vostès ho han expressat més d'una vegada, amb sessió municipal del ple, doncs entrin vostès en un concurs de creditors i, sí, bueno, no sé, senyor Gallardo, senyor, i vostè també ho ha dit, senyor Turmo, jo això... No, aquesta és la realitat. Privatitzar les... Sí, i aquest és el problema. I per tant, aquí hi ha hagut una aposta de mantenir aquest patrimoni per garantir habitatge social, per garantir tot un seguit d'oferta que puguin atendre doncs, a una situació que evidentment les eines per poder-les modificar i per poder-les transformar no està en el ple d'un ajuntament. Està en un congrés de diputats, de diputades, està en un Parlament. O està en mans del govern actual de la Generalitat. Hi ha una llei bona, l'any 2007, llei de l'habitatge, llei del dret a l'habitatge, que hi havia un articulat que justament reconeixia la possibilitat d'entrar en l'expropiació temporal forçosa justament en situacions de vulnerabilitat. I el seu govern, quan va arribar, o el seu partit, quan va arribar al govern, a través d'una llei òmnibus, va eliminar aquesta possibilitat. Dos, intentin desenvolupar el reglament d'aquesta llei del dret a l'habitatge perquè els ajuntaments, i en concret el pioner amb això, l'Ajuntament de Terrassa, amb el tema de les multes coercitives, no tinguem de buscar i treballar per anar a sancionar o a multar a les entitats financeres que no fan ús de la funció social de l'habitatge i per tant és col·locar-lo en una borsa de lloguer d'habitatge. O vostès, doncs, des del govern de l'Estat, canviïn la llei hipotecària i entrin també amb la possibilitat de la dació de pagament sense encadenar el deute a moltes famílies. Vol que parlem de la moratòria, vol que parlem de la llei de la moratòria, vol que parlem del Fons Social de la Vivienda que arriba on arriba. Home, jo crec que està molt bé tot l'entramat societari. I justament parlem d'això. Els habitatges buits que hi ha... Però sí, és que li hem dit moltes vegades i li hem quantificat moltíssimes vegades. I sí que té capacitat. Suposo que això ja li dirà el senyor Soler. No, això m'ho ha de dir vostè on està la capacitat, justament, per aquí. I la capacitat... Deixi'm que li contesti, perquè vostè ha fet moltes afirmacions que ja m'agradaria... I la capacitat està justament en donar resposta a les retallades que han fet altres administracions. I aquí no hem donat respostes quan vostès, senyors de la Generalitat de Catalunya, en l'àmbit de l'ensenyament o en l'àmbit dels contractes programes dels serveis socials, han fet una caiguda significativa d'aportació amb les escoles bressols públiques i parlem també, si volen, de les privades de la nostra ciutat que han eliminat tot tipus de subvenció per les que es puguin acollir. Parlo d'escoles bressols en aquest cas concret. O de les aportacions en altres camps, com pot ser cultura, o escoles de música, conservatori, i amb això hem fet front, i amb això hem intentat combatre també, des del que jo he dit més d'una vegada, que és aquesta resistència, i per tant reordenar per donar resposta a el que des d'una perspectiva de deslleialtat institucional han fet d'altres administracions. I això és el que està recollint aquest pressupost, el del 2015, però el del 14, el del 13, el del 12, si li sembla, senyor Gallardo, alterem per uns moments l'ordre habitual d'intervencions, perquè em sembla que el senyor Soler voldria replicar algunes de les coses que s'han dit. No, el problema, bàsicament, senyor Pérez, és que malauradament no hi viuen aquestes famílies a la Ciutat Municipal de l'Habitatge. Vostès ja van reconèixer que tenien 235 pisos que no els tenien ocupats. Sigui per les raons que siguin, vostè em dirà que unes són per l'esponjament, els altres pels estan estudiant, etcètera, etcètera. Hi havia 235 pisos de su mateixa. Això no és veritat. A l'agost del 2015, hi havia 235 pisos, perdó, 2014, sí, teniu raó amb això, això sí que us ho donarem, que no estaven en aquests moments ocupats. Si seguim així, segurament el 2015 n'hi haurà algun més. Nosaltres, quan vam fer el ple d'habitatge per donar sortides a nivell local de quines polítiques podíem fer eficients i eficaces per poder fer polítiques socials d'habitatge que realment necessitem, no per pagar el deute a l'entitat financera, els vam dir que forcessin un refinançament judicial de l'entitat. Això no té res a veure amb portar la societat al concurs. Nosaltres estàvem convençuts, i així ho creiem, així ens ho van dir els nostres informes jurídics que vam demanar, que no hi havia cap perill en aquests moments per entrar en un escenari concursal, perquè està clar que l'entitat financera s'hagués vingut a buscar un refinançament. Això ho vam voler
fer fora d'un marc judicial i l'entitat financera, sabent que vostès estaven preocupats per la seva possible solvència. Deixi'm acabar, senyor Gallardo. Després ho explicarem. Sí, home, nosaltres també hem escoltat el senyor Pérez, que ha estat una estona, i també l'he estat escoltant a vostè al principi. Nosaltres el que estàvem dient és que segurament mai deixarien caure la societat perquè no tenia cap sentit. I en el pitjor dels escenaris, encara que haguessin deixat caure la societat, aquests pisos haguessin anat als ciutadans de Terrassa. No haguessin sigut a l'Ajuntament, però haguessin sigut dels ciutadans de Terrassa, que són aquelles persones que els haguessin adquirit, perquè no haguessin perdut mai la condició d'habitatge de protecció oficial i haguessin pogut comprar a la meitat de preu, perquè haguessin caigut, no haguessin hagut subhastes en el seu moment. Tot això és un escenari que estàvem fent. Això no està tan clar, tot això. No, clar, no està clar, però això estava dient el pitjor dels escenaris. En el millor dels escenaris haguessin aconseguit refinançar el deute. Però nosaltres ja no estem en aquest moment, perquè vostès ja han fet que aquesta proposta que els hi fèiem hagi esdevingut impossible. Perquè vostès en aquests moments han decidit entomar tot el deute a través de l'Ajuntament de la Societat Municipal, pagar-lo molt més car i avalar-lo tot a través de l'ajust. Nosaltres, i Mataró, i Sabadell... Sí, sí, però nosaltres què estem dient? Si vostès han decidit fer això i no ens van voler fer cas en el seu moment, senyor Pérez, l'únic que els estem dient ara és que el posin al servei de la ciutadania. Ja que ho estem pagant, posi-ho al servei de la ciutadania. I és el que estem fent. No ho estan fent, 235 pisos buits, amb lloguers socials que estan per sobre els 400 euros, i això no té res a veure amb polítiques socials d'habitatge, més que pagar el deute a l'entitat financera, com nosaltres els estem repetint. Nosaltres, si vostès es volen autoenganyar i dir que fan una gran política social d'habitatge a través de Sumatesa, nosaltres els hi respectarem, però el que no poden fer és enganyar la ciutadania ja, perquè s'ha anat veient que determinades polítiques les fan i han sigut agosarats i amb aquestes no ho van ser-ho i en aquests moments ho estem pagant. I el que és més complicat no és només pagar-ho, sinó que ho estem pagant però no ho estem posant al servei de la ciutadania, igual que patrimoni municipal. Senyor Gallardo. La diferència és que nosaltres no volem en cap cas arriscar unes polítiques que entenem que són, en aquest cas, protectores dels ciutadans que més necessiten d'aquesta ajuda. No, això ho tenim molt clar. Nosaltres hem fet des del bon començament una ajuda per protegir els menys afavorits. Terrassa ha estat, en alguns sentits, una ciutat pionera. Vam crear la primera oficina d'intermediació hipotecària quan encara no n'hi havia la resta de l'Estat, per tant tampoc a Catalunya, i allò va donar un primer aixopluc a les persones més necessitades que tenien problemes de desnonaments. També han estat pioners en el sentit de, com ha dit abans el senyor Pérez, trucar a les entitats bancàries que tenen un gruix molt important de pisos desocupats a la ciutat, quan tenim aquelles mancances d'ocupació, i els vam dir, d'acord amb la llei de la vivenda que tenim, que és una llei vigent, vostès han de posar un percentatge de les seves vivendes al servei d'aquest habitatge social, d'aquest lloguer social. Els hem requerit, fins i tot judicialment, i això ara mateix molts ajuntaments de fora s'estan començant a apuntar a aquesta iniciativa. La nostra política és aquesta, clarament va en aquesta direcció. Senyor Turmo, sí que hi ha polítiques d'esquerra i de dreta, això qualsevol nen petitó ho sap perquè li ensenya des de bon començament. I a alguns ens preocupa més les persones i a altres els preocupa més els grans números. Vostè ha dit, i jo estic d'acord amb vostè amb una cosa, els números de l'atur aquest mes són bons perquè han fet decréixer el nombre d'aturats. Però això no vol dir que siguin bones notícies. Perquè si vostè mira una mica més detall aquests números, veurà que està baixant contínuament la cobertura de persones que cobren una prestació per atur. Des que va començar el mandat del Partit Popular, que estava al 70% de cobertura, vol dir 70 de cada 100 persones aturades cobraven alguna mena de l'ajuda, ara mateix és 57%. D'aquelles 70, ara només 57 de cada 100 cobren. Per tant, la gent s'està empobrint dia rere dia. Això no ha sortit de la crisi. Com l'altre dia dèiem, en un altre àmbit, realment sortirem de la crisi quan els ciutadans, un per un, i les seves famílies, surtin de la crisi. I a mi les xifres macroeconòmiques em serveixen d'aquella manera. I per tant, estem en una crisi que s'està demostrant que dia a dia, cada dia és més profunda i més problemàtica pels ciutadans, per les persones que la pateixen. S'està dient que estem abocant diners d'una manera absurda en les ciutats. No és veritat. El nostre ajuntament està fent una gestió molt seriosa. Som un ajuntament que, com saben els nostres proveïdors, paguem dins dels terminis. La llei diu 30 dies, paguem fins i tot al voltant de 20-21 dies de mitjana. Per tant, en aquest sentit, tenim una política pressupostària i una tresoreria molt correcta. Malgrat el deute de quasi 20 milions d'euros que ens deu la Generalitat, que ens costa en aquest pressupost 300.000 euros. Quantes ajudes socials faríem amb aquesta quantitat, senyor Soler, i no la podem fer perquè la Generalitat no paga allò que ens deu? Molt gran. Estem amortitzant deute de l'Ajuntament. Miri, senyor Turmo, algunes administracions, i sobretot ajuntaments governats pel PP, tenen un deute, un forat enorme.
Això és la seriositat dels seus governs. L'Ajuntament de Terrassa aquest any dedica 16 milions a amortitzar deute. Des de que va començar el mandat, 66 milions a amortitzar deute. Per què? Perquè volem tenir uns comptes, no només ara, sinó de cara al futur, que siguin prou bons perquè la ciutat no, o l'Ajuntament no entri en problemes financers. Aquest any, que és any electoral, podíem haver fet electoralisme, podíem haver dit aquests 16 milions de deute els dediquem a fer grans coses per embaucar la ciutadania. No ho hem fet, evidentment no. No podíeu fer-ho per allà. No és, però no és el nostre estil. No és el nostre estil. I per tant, d'alguna manera, tenim una gestió pressupostària, jo crec que molt correcta, i no, com deia abans el senyor Turmo, d'aquelles d'esquerres boges, ni molt menys. Mai s'ha fet a Terrassa i penso que d'alguna manera això s'ha de valorar. No he utilitzat aquesta terminologia. No, jo ho he dit una mica ironitzant. Jo que he dit és que no val tot a qualsevol cos, em reafirmo, i penso que des d'aquest Ajuntament s'ha actuat o s'han dut a terme polítiques en aquest sentit. Una matització prèvia, el centre de totes les nostres polítiques indubtablement són les persones, i jo mai posaré en dubte que també ho són les de vostès. Em sembla molt desafortunada aquesta diferenciació de dir a vostès els interessen els grans números, a nosaltres les persones. No, a nosaltres ens interessen les persones i creiem que a vostès també, però amb polítiques que desenvolupen, que des del nostre punt de vista són equivocades, com malauradament demostra el fet que el govern del Partit Popular es troba en un estat en fallida a punt de ser intervingut, pensem en supòsits com el de Grècia, i gràcies a les reformes del Partit Popular s'evita aquesta situació. I que en cap moment ni jo ni crec que cap representant del Partit Popular estigui parlant de que s'ha acabat la crisi econòmica, això no s'ha dit. Ha acabat la recessió, que és un altre terme, i estem en un procés, en un camí de recuperació econòmica. Però la crisi encara segueix existint. Per tant, són important fer aquestes matitzacions. I quan, per no allargar-me, però són tot el tema de l'estructura societària, dona, penso que per molts programes, perquè no ens posarem d'acord, perquè ja portem molts anys en aquesta situació i amb un cos que pensem nosaltres que s'ha assumit per la ciutat innecessari, i així ho pensem, i són molts els exemples que li podria posar, quan ara vostè em deia que en certa manera estàvem exagerant o que no. Pensem, per exemple, en tot el pla d'aparcaments de la ciutat, d'aparcaments soterrats. La majoria són deficitaris. I tot això s'ha pagat amb diners de tots els ciutadans, de tots nosaltres, de la ciutat de Terrassa. Hi havia uns estudis, hi havia unes argumentacions, es feia, evidentment, amb tota la bona voluntat del món, però, insisteixo, sense fer aquesta valoració necessària dels equilibris i de la projecció de futur. I això encara ens està costant diners. El teatre principal, que no és per tornar-ho a introduir, va tenir un cost elevadíssim. És un equipament excepcional? Sí, però no qualsevol cost. I això és el que no valoren vostès. Era, en aquest sentit, doncs una proposta del programa electoral, si no recordo malament, del senyor Navarro, i s'havia d'adquirir com fos. No, s'ha d'adquirir si el preu és adequat, tenint en compte les prestacions que pot comportar i pensant, el més important, que aquest preu el paguem entre tots, entre els impostos de tots els ciutadans. I aquí és on nosaltres pensem que les esquerres tenen aquesta altra visió, que qualsevol cosa, a qualsevol cos els està bé. I nosaltres apostem per l'equilibri pressupostari que, afortunadament, ara per llei, doncs, possibilita un major control a nivell de qualsevol administració. I no em posi exemples d'altres administracions, perquè, evidentment, jo el que conec és la situació de Terrassa i la bona gestió o mala gestió de qualsevol altre ajuntament, amb tots els números i totes les dades, doncs li valoraria, però no a partir de del que poden ser... El que poden ser... El seu partit, quan està l'oposició, diu una cosa i després arriba el govern i fa la contrària. No, el contrari, no. Va acostumar-se. Des de l'any passat, per exemple, i amb aquesta situació, context econòmic ja de recuperació, molts municipis on governa el Partit Popular s'han congelat els tributs. Una proposta que nosaltres els hem demanat, els hem reiterat per activa i per passiva, i que és impossible, doncs, fins i tot arribar a entendre que en un moment en què els preus estan baixant, en què la variació de l'IPC és negativa, vostès segueixen amb una política tributària d'increment. I una altra qüestió, ara pensant, bueno, referim al senyor Pérez, sempre amb les actuacions d'altres administracions, clar que tenen incidència i tenen impacte en l'administració local, especialment, i aquí, no sé per què parlen en plural, perquè hi ha una administració que compleix, que és la del govern de l'Estat, que fins i tot les seves aportacions s'incrementen i això millora les finances municipals, i hi ha una administració que no compleix, que és la Morosa, que és la Generalitat, amb quasi 20 milions de deute. Però dit això, i fins i tot aquests 20 milions de deute que afecten el pressupost municipal, el que no poden és caure amb aquest victimisme que ja ens tenen acostumats, ja que ha fet aquesta referència, als nacionalistes de Convergència i Unió. Tenim capacitat suficient des de l'Ajuntament per impulsar polítiques adequades, tant per la promoció econòmica, com els plans que nosaltres proposem a favor de l'emprenedoria, d'incentius fiscals, com per reforçar les polítiques socials, com l'increment d'ajudes a les famílies que nosaltres hem demanat, com millorar les partides per la protecció de la infància, etc. I aquestes propostes nosaltres les hem formulat i vostès ens han dit que no. Clar que es poden fer més coses,
obtenint aquests recursos d'altres partides, reducció de subvencions als grups municipals, eliminar els càrrecs de confiança, suprimir revistes que estan utilitzades partidistament, com nosaltres entenem, com és el Visquem, i des d'aquestes decisions es poden obtenir recursos que serveixen per les polítiques que abans comentaven. És possible, però no hi ha voluntat, en tot cas és un tema de voluntat. Ens queden 5 minuts de programa, hi ha diverses paraules demanades. Sí. Senyor Pérez i senyor Soler, si els sembla. No, o sigui, torno a repetir, vostè ha muntat i ha construït aquí una illa, aquesta raça, i que s'aliena a la resta de coses i que no afecta absolutament res. O sigui, persones, famílies que estaven a punt d'entrar amb la llei de la dependència, que no entren perquè vostès no col·loquen recursos, i són de la ciutat. Vostè parlava del tema del pàrquing. S'ha fet viable la llei de la dependència, que sí, estava, sí. Sí, estava. Famílies que han caigut. A base de recursos, no han entrat perquè no hi ha hagut l'aportació econòmica. I ara vostè parlava del tema dels pàrquings. Mira, jo no li vull treure el tema d'aeroports que no aterren avions, el tema de Castors, que evidentment és una despesa pública, aves que no porten passatgers, autopistes que han de rescatar el peatge i per tant pagar amb diners públics. Però bueno, això és d'un altre món, una altra galàxia, etcètera, no. I no és Terrassa segons vostè. 231 habitatges, de veritat, no. No, senyor. Aquí fa quatre dies estava el conseller Vila aquí signant un conveni amb el tema de l'esponjament de Can Anglada i, per tant, reallotjament de famílies justament amb aquest parc o amb aquest número d'habitatges que vostè diu que estan desocupats. No és veritat. Lloguers socials i van de 50 a 80 euros a 400. I alguns... Senyor Pérez, 400... N'hi ha de 80 a 50 euros fins a 400 i alguna cosa, amb pàrquing, etcètera, traster, etcètera, etcètera. No, i quan vulgui, li demostro. Per tant, i alguns, els més elevats, a través de, i vostè va estar al ple i va votar a favor, a través d'una clàusula nova amb el reglament d'ajuts d'emergència social, doncs acaben bonificant o subvencionant una part del preu d'aquest lloguer. Des d'aquest municipi, des d'aquest ajuntament i, per tant, els diferents pressupostos que han anat aprovant han anat reconduint, i sobretot molts esforços, a garantir mínims. Perquè n'hi han hagut d'altres administracions, i li torno, que ens han obligat a fer això. Si tant els hi preocupa aquest tema, per què no han desenvolupat la llei de serveis socials? Per què no han arribat a establir, i això acabarà obligant la ILP en relació a la renda garantida de ciutadania. Això estava recollit amb els estatuts. O per què no han desenvolupat també el tema de la... Els prego intervencions curtes en aquests... Deixem que li acabi perquè... Sí que és veritat, a nivell local, sí que és veritat que estem parlant d'altres administracions, dels deutes d'altres administracions, de polítiques d'altres administracions, però nosaltres a nivell del grup municipal sempre hem proposat solucions locals d'aquelles que podíem fer nosaltres. Hem parlat abans d'habitatge. A mi també em preocupa, senyor Pérez, parlant de números, que vostès vagin obrint expedients i que les sancions siguin ben poques. Això és el que em preocupa, senyor Pérez. I nosaltres sempre els hem ajudat amb tota la seva política d'habitatge. Desenvolupin el reglament. 700 expedients, recuperin l'article de l'expropiació sancions residuals. De l'expropiació forçosa temporal. Vostès, quan van estar governant del 2007 al 2010, no van expropiar ni un de pis amb una llei que era seva, i el grup de Convergència i Unió van dir que ja no els agradava aquestes expropiacions per fer això, i ho va dir, estava en el seu programa electoral. Del 2007 al 2011 vostès no van fer cap expropiació. La problemàtica de llançaments i desnonaments no era... Renda mínima que veurem que aprova el Parlament, finalment. Vostè abans feia una referència que és significatiu de les seves polítiques. Vostè deia que la gent es preocupava de l'alimentació, de l'habitatge i també del dret al subministre. Però s'oblidava d'un més important de tots que li vam recordar al ple, que és la creació d'ocupació, senyor Pérez. La gent, si tingués feina, no necessitaria preocupar-se per la seva alimentació o pel seu habitatge, perquè el podria pagar municipal. I podria pagar també el seu subministre. Llavors, per això també volia tancar en positiu, en dir una proposta que vam ser capaços d'aprovar per unanimitat a aquest ple, a proposta també del grup municipal de Convergència i Unió, d'establir aquest instrument obligatori per aquestes clàusules socials, amb una reserva social concreta, que fes possible la inserció d'aquests col·lectius més desafavorits, no només els discapacitats, incrementant aquestes polítiques que ja feia l'equip municipal, no només els discapacitats, deia, aturats de 40... Sí, però no era un instrument obligatori, no hi havia una quantia mínima que hauríem d'establir exercici rere exercici. I és així com també a nivell local podem generar, a part de l'entorn favorable, creació d'ocupació en aquests col·lectius que els costa més.
Senyors, no tenim temps per més. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i per compartir amb nosaltres les seves reflexions a propòsit dels pressupostos de l'Ajuntament de Terrassa de cara al 2015. Gràcies i fins a l'altra ocasió. Gràcies. I a tots vostès, moltíssimes gràcies també per la seva atenció.